Jo soc filòloga de formació, llavors vaig fer una tesi, diguéssim, més clàssica sobre recepció, literatura, etc. Però l'evolució que he tingut des de ja els últims temps de la tesi, sobretot des de la meva època postdoctoral, doncs no és gens habitual entre els meus companys filòlegs que ara es dediquen, doncs, que treballen en editorials o que són professors de secundària. Durant l'últim any de la tesi em vaig començar a relacionar molt amb historiadors i amb sociòlegs i la meva recerca des d'aleshores té un punt de vista molt sociològic perquè m'interessa molt veure doncs, com circulen els llibres i els condicionants econòmics, polítics, socials i culturals que influeixen en aquesta circulació, així com també doncs, el paper dels agents que hi poden intervenir, doncs, des dels traductors fins als editors, fins a les fires dels llibres, instituts nacionals. Llavors, l'expertesa que tindria el meu grup de recerca té a veure amb combinar l'anàlisi quantitatiu i l'anàlisi qualitatiu, doncs, perquè diguéssim, forma part de la meva trajectòria. Jo com soc filòloga i tinc diguéssim, un coneixement molt rigorós de l'anàlisi de textos o de l'anàlisi d'objectes històrics, més tota la part que vaig desenvolupar després a través d'aquesta expertesa en anàlisi quantitatiu, en visualitzacions, en anàlisi de xarxes. Llavors, la gent que treballa amb mi treballa des d'aquest punt de vista, combinant aquestes dues perspectives i amb aquesta perspectiva forta, diguéssim, sociològica. I el que hem estat fent últimament ha estat, sobretot, analitzar tota aquesta circulació de llibres, diguéssim, amb una òptica que no és nacional, que és el que s'ha fet, diguéssim, en la historiografia clàssica durant molts anys, i el punt de vista que nosaltres utilitzem o que ens interessa més és sempre aquest punt de vista transnacional o aquest punt de vista global, i d'aquí ve l'origen doncs, del grup de recerca que ara coordino, que es diu Globals, i que justament doncs, té aquesta ambició, analitzar processos culturals transnacionals amb aquesta òptica global, que no vol dir analitzar-ho tot, sinó analitzar doncs, des de dalt doncs això, diferents processos que poden tenir a veure amb la circulació de llibres, amb les traduccions, amb les novel·les, amb ecosistemes literaris. Aquest projecte té aquesta ambició, no? Diguéssim que t'explicava fa un moment, doncs, de combinar l'anàlisi quantitatiu amb l'anàlisi qualitatiu, i en aquest cas el que m'interessava sobretot era doncs, trencar una mica amb aquesta idea de centres innovadors i perifèries imitatives i amb el fet que s'acostuma doncs, a considerar que la modernitat diguéssim, de la primera meitat del segle XX doncs, va passar sobretot pels àmbits francòfon, germànic i anglòfon, no? O angloamericà, si vols. Per tant, per la recerca d'estudis de cas que jo havia fet abans o per la bibliografia que hi existia, jo pensava que hi havia alguns casos que demostraven que això no era així i que en l'àmbit hispànic, en l'àmbit peninsular i llatinoamericà, hi havia agents, intel·lectuals, escriptors, traductors, que a més tenen diguéssim, una diversitat de rols en les seves vides, no? Perquè no només són traductors, sinó que desenvolupen altres professions, que havien desenvolupat un paper fonamental en la creació d'aquesta modernitat. Analitzar quin era l'impacte o quin havia estat el paper real dels agents iberoamericans, el que ens podia permetre era, diguéssim, qüestionar, matitzar aquesta hipòtesi que la modernitat, diguéssim, ha passat per uns determinats centres, París, el més conegut, i no per altres canals, no? Doncs com pot ser des de Barcelona, Madrid, Buenos Aires, però també altres ciutats més petites, no? Doncs, Puno, i la discussió entre centre i perifèria pot ser molt llarga, però ara el que podem dir és si realment uns van ser perifèria o no van ser tant, i ho podem demostrar empíricament. I això ho podem fer a gran escala i amb moltes dades.
El projecte de Mapping Modernity del Ministeri va ser com una petita llavor, i va ser com un laboratori en el qual doncs, jo ja tenia al cap la idea del projecte ERC i per tant doncs, el que volia era testar ja una mica, sobretot a nivell metodològic, diguéssim, veure com podríem procedir, quins eren els bons, el focus on m'havia de centrar per poder analitzar totes aquestes connexions. I llavors doncs, el Ministeri em va donar aquest finançament. Després, a través d'un projecte del BBVA que es diu Traducció i Mercat, també entre 1900 i 1945, i juntament amb l'empresa de 300.000 quilòmetres de Barcelona i el seu director, el Pablo Martínez, doncs, vam estar fent altres, diguéssim, experiments, no?, en aquest sentit, de veure, analitzar quantitativament quants llibres s'havien publicat a l'Espallona en aquella època. Això és la primera vegada que es fa, i per tant, doncs, tenir aquesta gran fotografia et permet estirar del fil i afinar, diguéssim, en casos concrets. I llavors el projecte ERC el que fa és estirar aquests dos fils, amplia geogràficament l'anàlisi, perquè ara treballem tant amb l'àmbit hispànic, Espanya i Llatinoamèrica, com amb l'àmbit de la lusofonia, Portugal i Brasil, que sovint, diguéssim, malgrat estar tan a prop, o sigui, vivim com d'esquena i doncs, diguéssim, tenim un coneixement que no sempre és tan profund doncs, com voldríem. I està clar que hi ha moltes connexions entre uns i els altres, i per tant intentem abarcar un espai geogràfic més ampli i també intentem abarcar un espai temporal també més gran. En aquest cas, en el projecte IRC, els dos referents són 1898, la pèrdua de les colònies Cuba, i 1959, la Revolució Cubana. Nosaltres ens centrem en quatre, diguéssim, focus principals. El primer és analitzar les xarxes de tots aquests agents iberoamericans a través d'organitzacions internacionals, com per exemple l'antiga UNESCO. El segon són traduccions a revistes, que és com un gran buit en els estudis de traducció. Tenim bastanta informació sobre llibres publicats en format llibre, traduccions publicades, però no sobre les traduccions de les revistes. I el que hem intentat fer és buscar metodologies que ens permetin analitzar a gran escala totes aquestes revistes. El tercer focus són les dones iberoamericanes, perquè si abans doncs, no, deia que l'àmbit hispànic iberoamericà s'ha considerat a la perifèria i nosaltres volem trencar amb això, doncs les dones iberoamericanes són la perifèria de la perifèria i per tant doncs, és el moment de visibilitzar la feina de totes aquestes dones. En aquesta associació que anomenava abans Argentina, la seva fundadora és la Elena Sanzinena de Lizalde, que va ser una dona excepcional que va portar a Buenos Aires de l'entreguerra doncs, a Marinetti, a Waldo Frank, a Kaiserling, a Le Corbusier, doncs, a conferenciants, exposicions d'art i diguéssim el que era doncs, el millor de tota la seva època. No? I l'últim és diguéssim, el paper de tots aquests agents iberoamericans en nous mitjans de comunicació en aquella època, que serien evidentment el cinema i la ràdio. Volem buscar doncs, aquells crítics cinematogràfics que participaven en aquestes revistes que nosaltres ja coneixerem, aquells agents que van organitzar els cineclubs, no?, on es van projectar doncs, les pel·lícules, no?, en Xian Andalú, de Luis Buñuel, o les pel·lícules de més avantguarda, però no només avantguarda, sinó les pel·lícules comercials d'aquella època. S'ha digitalitzat molt, però el problema potser principal que tenim amb tot això és que el que s'ha digitalitzat no sempre s'ha fet pensant en generar coneixement científic. No? Per exemple, per un exemple que crec que és molt fàcil d'entendre i que tothom el pot no, doncs seguir. Google Books ha digitalitzat, no?, milions i milions de llibres, però nosaltres només ho podem consultar. Que està digitalitzat, doncs, s'ha fet amb paràmetres molt diferents i és molt difícil d'homogeneïtzar o de comparar. D'una banda, nosaltres, els investigadors o investigadores que treballem en humanitats, segurament també hem de fer un esforç doncs, per explicar millor el que fem i per establir diàlegs que puguin ser més rics des del punt de vista interdisciplinar. Evidentment, no vull dir que cadascú treballa en les seves disciplines i està bé que existeixin, però potser és un moment en el qual la societat demana que hi hagi aquest diàleg
tant entre els diferents investigadors de diferents disciplines com respecte a la ciutadania. Llavors, per part nostra segurament hi ha un esforç de disseminació cap a la societat i també d'una col·laboració més estreta o més important respecte als investigadors d'aquestes altres disciplines. Nosaltres no analitzem o no fem recerca sobre vacunes o sobre el genoma humà o sobre astrofísica i no descobrim nous planetes ni noves estrelles, però en canvi afavorim a que la societat o la nostra comunitat sigui una comunitat amb un pensament més crític, sigui més tolerant a través de la cultura, perquè al final doncs, tot el que estem fent és cultura, afavorim nous valors, fem que contribuïm a l'educació i aportem un tipus de recerca que per mi té una importància doncs, capdalt. La recerca que nosaltres fem crec que té un impacte social també important i el fet d'aportar noves dades sobre coneixement que no tenim, el que estem fent és contribuir a reduir el que s'anomena el knowledge divide, i això vol dir que en països que no tenen tants recursos hi ha tota una sèrie de països que no poden preservar el seu patrimoni cultural i nosaltres contribuïm, posem el nostre granet de sorra perquè això pugui ser possible. Llavors, des d'aquest punt de vista, crec que la recerca que fem és científica, és molt important a més perquè és una recerca que intentem que sigui molt rigorosa i sistematitzada i a més en el nostre cas també té aquest element interdisciplinar en el qual també dialoguem molt amb les anomenades ciències dures, doncs perquè parlem amb físics, doncs amb data scientists que també col·laboren en el projecte i amb diferents diguéssim, agents que treballen en disciplines a priori molt allunyades de les nostres. No fa massa es va projectar una pel·lícula que potser heu vist, que es diu Adéu Europa, no? Adiós Europa, que crec que des del punt de vista cinematogràfic doncs, té algunes mancances, no? Però potser sí que explica molt bé el que és el context de la meva recerca, no? Doncs perquè és la història de Stefan Zweig, escriptor, doncs, i una mica tot el seu periple fugint del nazisme i cap a Llatinoamèrica, on es troba doncs, a l'Argentina amb Victoria Ocampo, una altra d'aquestes dones importants que és coneguda, molt més coneguda que la Elena Sanzenina de Lizalde, que anomenava abans, però que potser algunes de les facetes de la seva vida han quedat una mica en l'oblit i que nosaltres voldríem visibilitzar. Us puc recomanar dos llibres. Un llibre que es diu Macroanalysis, Digital Methods and Digital Literary History, d'un investigador nord-americà que es diu Matthew Jokers, que és un dels pares fundadors, diguéssim, ell és data scientist, no? Computer scientist, i és un dels pares fundadors de l'ús de les macrodades aplicat a objectes literaris, històrics, etc., juntament amb Ted Underwood, Franco Moretti, molt conegut, no? I Andrew Piper, McGill. I després hi ha un altre que potser pot tenir un interès, diguéssim, més general també per, no? Per altres investigadors que no siguin estrictament de les humanitats, que es diu Knowledge Machines i que analitza les digital transformations en les ciències socials, in social sciences and the humanities. I aquest llibre és del Ralph Schroeder i l'Eric Meyer, que treballen a l'Oxford Internet Institute a la Universitat d'Oxford i es va publicar el 2015. Knowledge Machines, també, que està molt bé.